Bon dia. L'aparcament té una capacitat per a 70 vehicles i està ubicat al barri del Passeig Marítim, entre els carrers Sallavanera i Sort de Fruitera. L'aparcament ja està senyalitzat i els operaris fan feina al terreny perquè pugui estar disponible el més aviat possible. Les feines d'avui, com veiem, consisteixen en aplanar el terra amb una màquina. Aquesta instal·lació forma part del pla de l'Ajuntament de facilitar els vehicles que puguin aparcar a la ciutat. També s'ha dut a terme l'adequació de l'aparcament de Cas Dominguets i s'ha ampliat el dels Gorgs, amb una capacitat per a 400 cotxes. En els darrers dos anys, el consistori ha incorporat 6 nous aparcaments amb més d'un milenar de noves places. Una bona notícia per als ciutadans que coneixen bé la dificultat d'aparcar a Eivissa. Bé, el que des d'aquí caldria un transport públic adequat per anar al centre. Pues me parece que es muy chico. Tenía que ser más grande para que piensen más coches, porque aquí en la isla, en todo lo que va, para aparcar, está fatal. Me parece bien porque prácticamente no se puede aparcar en ningún lado en estos momentos en Eivissa. Ir a Eivissa ya es todo un trastorno porque uno no tiene dónde aparcar. Y cuando vengo por la noche no encuentro sitio y hay veces que me tengo que esperar hasta una hora para aparcar. Entonces, si es disuasorio para las discotecas y todo eso, me parece bien.